El president del govern espanyol, Pedro Sánchez, defensa les reunions a l'estranger entre el PSOE i Junts per Catalunya i assegura que la d'aquest cap de setmana a Ginebra ha estat la primera de les moltes que hi haurà amb el mateix format. En declaracions a la ràdio, considera que els contactes ajudaran a solucionar el conflicte obert a Catalunya i a preguntes de l'entrevistadora ha considerat evident que Puigdemont és un pròfug de la justícia. Bueno, pues nos estamos reuniendo efectivamente, en este caso en Ginebra. Esta va a ser la primera de otras muchas reuniones que vamos a tener tanto fuera como dentro de España para, bueno, pues lograr, creo que un objetivo noble, creo que importante para la sociedad catalana y el conjunto de la sociedad española, que es la convivencia, restaurar todos aquellos puentes que se rompieron. No viven fuera de España porque hayan decidido establecer su residencia en otro sitio, porque uno de los con los que se negocia es un prófugo de la justicia. Evidente. Eso no es un exiliado. No, nadie lo está, digamos, o al menos yo no lo estoy poniendo en duda. Declaracions l'endemà que el PP continués pressionant el carrer contra l'amnistia i ara també contra la figura del verificador. El PP es rebel·la contra les negociacions amb Puigdemont fora d'Espanya, fora de la Unió Europea, i qualifiquen d'humiliació a Espanya que un diplomàtic del Salvador, expert en guerrilles, faci de mediador entre Junts i el PSOE. Feijóo i Ayuso van protagonitzar aquest acte a Madrid amb reiterats atacs de Sánchez per malmetre la imatge internacional d'Espanya. Un altre focus de tensió entre els dos principals partits de l'Estat és el de la renovació del principal òrgan judicial. Avui fa 5 anys que el Consell General del Poder Judicial té el mandat caducat, una situació que està provocant falta de cobertura de moltes vacants i col·lapse a l'administració de justícia. Així s'hi referia el líder del PSC, Salvador Illa. El 5º aniversario de la no renovación del Consejo General del Poder Judicial, ese que algunos instrumentalizan, ese que algunos que se dan golpes en el pecho hablando de la Constitución, bloquean lo bueno y lo malo, lo mejor y lo peor en una semana. Ni la dimisión de un president. Mi presencia al frente de estas instituciones carece ya de utilidad. Ni els advertiments d'Europa. És una preocupació màxima de la Comissió Europea. Han servit per renovar el Consell General del Poder Judicial, que aquest dilluns arriba als 5 anys amb el mandat caducat. La imposibilitat de fer nomenaments acumula les vacants. Sobre todo en el Tribunal Supremo, por ejemplo, en la Sala de lo Contencioso Administrativo, de 33 plazas, faltan 11 magistrados. I lluny del que pugui semblar, la paràlisi del màxim òrgan de govern de jutges i magistrats no és una qüestió només de les altes instàncies de la justícia i de la política, sinó que afecta el conjunt dels ciutadans, perquè està repercutint en el seu dret a la tutela judicial efectiva i a trobar resolució als seus conflictes en un temps adequat. Y todo eso, lógicamente, repercute en el ciudadano, que ve o que realmente le interesa que su procedimiento de familia, su reclamación de cantidad, su despido, se resuelva en un plazo razonable y no dentro de 2 o 3 años. Ese es el día a día de la justicia y el día a día que verdaderamente interesa a los jueces. I dins del col·lectiu de jutges i magistrats n'hi ha 50 que es veuen doblement afectats. Són els que integren la llista de candidats per ocupar places en el pròxim Consell. Des de fa 5 anys estan en stand-by, mentre esperen algun dia tenir opcions a ser vocals. Y sigo manteniendo pues la ilusión pues por estar ahí y al menos por intentarlo. Parece como que la justicia solamente nos interesa a jueces y a magistrados, pero realmente jueces y magistrados estamos a diario en juzgados, en tribunales, resolviendo problemas reales de personas reales. Todo esto es en lo que estamos pensando pues todos los candidatos al Consejo, ¿no? Al Consejo General del Poder Judicial. I Xavier Trias ha passat avui pels matins de TV3. Diu que confia que hi hagi acord per una coalició de govern a l'Ajuntament de Barcelona d'aquí a 3 o 4 mesos. El cap de files de Junts assegura que les converses amb Collboni avancen, però sense res en ferm, i en tot cas assegura que ell no es quedarà a l'Ajuntament. Estem parlant i estem veient els punts de discrepància i d'acord que podem tenir i no sé on portarà això. No pot ser que tu tinguis el dubte de si et vols entendre amb el grup de Trias per Barcelona o amb el grup dels Comuns, perquè són plantejaments molt diferents. Quan hi hagi l'acord jo me n'aniré. O sigui, vostè creu que l'acord